subvencions municipals per a lloguer d'habitatge. El programa d'ajuts municipals per a l'accés a l'habitatge de lloguer cobreix el primer rebut de lloguer, el mes de fiança i la factura de la gestió si es contracta a través d'un administrador de finques. Els ajuts van destinats a joves de 18 a 35 anys, persones majors de 60 anys, famílies monoparentals, persones amb càrregues familiars, persones amb certificat de disminució, persones a l'atur, persones provinents de desnonaments i execucions hipotecàries. La convocatòria es realitza a través de la Junta de Govern local i les sol·licituds s'avaluen a la Comissió Municipal de l'Habitatge. Pel que fa a les característiques de l'habitatge, des de 2011 el preu del lloguer no pot superar els 600 euros mensuals, tot i que es preveu renovar el topall per adaptar-se a les noves realitats, nous preus més elevats. L'import total de la convocatòria i concedit per l'any 2017 va ser de 20.000 euros, els quals es divideixen proporcionalment entre tots els sol·licitants que compleixen els requisits. Durant el 2017 va haver un total de 45 sol·licituds, 12 més que l'any anterior, de les quals 26 van complir els requisits. Així que ja ho saps, si necessites ajuda pel lloguer i compleixes aquests requisits, pots obtenir-ne. Això te n'has d'informar a l'Ajuntament de Vilafranca.